vos donen en el coi que n'hi ha tant d'actors i d'actrius de tan alt nivell? Això sempre mos ho pregunten, però jo crec que hi ha una gran diferència entre el que és València, que la burgesia és una burgesia rural, i la burgesia alcoiana és una burgesia industrial. Aleshores, la burgesia industrial, per a fer el paripé, tenen contacte en les arts. Jo recorde tots els dijousos hi havia teatre. Jo vaig arribar a veure a joglar, el meu germà i jo érem xicotets i se n'anàvem a veure teatre, al Teatre Circ. Nosaltres vam veure La Torna i ahir ja la van prohibir. Vull dir que sempre ha hagut una inquietud cultural, però ja no sols a nivell actoral, a nivell... O sigui, n'hi ha corals, n'hi ha rondalles, hi ha tot tipus d'activitat cultural perquè d'alguna manera la gent s'ho ha tingut que fer. I quan ja vingueres a València a estudiar en la universitat, tu començares biològiques. Jo me'n vaig vindre a València amb 17 anys i a fer biològiques, com totes les xiquetes de cou de l'època. Ja era prou esforç per a la meva família que jo me'n vinguera. O sigui, era el somni que ells no havien pogut fer mai, era la xiqueta que anara a la universitat. I què va passar, Pilar? Que un dia dius, jo vull ser actriu, no? No ho sabies? És que jo no ho vaig pensar així. A veure, conta'm. No ho vaig pensar així perquè realment tampoc tens aquesta consciència de jo vull ser. En quin vaig dir, no puc més, és que em posava davant dels apunts, em posava a plorar. I vaig dir, això és ja una cosa que és psicosomàtica, que és fantàstic, perquè no pots fer res, pots fer res, el poses a plorar i ja està. I aleshores, aquest estiu, em vaig presentar a les proves d'art dramàtic, em van agarrar i fins ara. Però no s'ha acabat biològiques? No. Sempre has viscut de la teva professió? Sempre. Ma mare sempre em deia, però això de ser artistes, això és de rics. I jo crec que vaig poder fer això gràcies a que vaig començar a fer doblatge. El doblatge a mi em va donar la possibilitat de compartir el meu temps amb el teatre i no tindre que fer ninguna altra feina. I tu com et defineixes? Tu eres actriu? Eres empresària? Eres directora? No, jo sóc actriu. La resta de les coses són accidents. Que aprens a fer producció, aprens a saber de què va tot, que és fantàstic per una altra banda, perquè posar-se en el lloc dels demés està molt bé. I si parlem de la classe política, penses que tenen aquest coneixement de primera mà, aquesta empatia? Jo crec que hi ha un gran desconeixement per part dels polítics del que és la cultura. Desconeixement, vols dir? Molt. O sigui, crec que no saben el que significa, per exemple, tindre una indústria gran a nivell teatral i una indústria a nivell audiovisual de gent, de famílies que mengen d'això, que treballen per això. I la cultura no sols és entreteniment. La cultura és identitat. És sentir-se orgullosos de les nostres coses. Clar, què passa? Que si tinguérem la possibilitat de poder contar totes aquestes històries, estaríem molt més lligats a la nostra terra. I jo crec que la gent es sentiria més identificada. El cas de l'Alqueria Blanca és un cas de sentir-se identificat. De sentir-se identificat en uns personatges que reconeixen. Tu has pensat en la possibilitat d'anar més enllà, de dirigir un teatre o ser empresària? Tens vocació política? Ninguna. I a més, he de dir que m'han fet una proposta. Em van fer una proposta i jo vaig dir que jo treballaria pel meu poble des del teatre. No em veig treballant d'una altra manera. Prefereixes fer política des de la teua xicoteta trinxera, diguem? Clar, sempre. Veia, la meva política és... Nosaltres hem treballat per la llengua i una de les coses importants, perquè molta gent a voltes pregunta a la gent així del carrer, bàsicament, no? I tu per què t'has anat a Madrid? I doncs perquè jo volia treballar en la meva llengua. Ha hagut un reinici en la televisió, però sembla que estiga tot igual. Jo t'ho dic, el que jo pense. No hi ha una aposta política. Si tu quan fas els pressupostos generals no tens una partida
suficient per a televisió, és perquè no creus en la televisió. Com és possible que no hagin pogut crear aquest star system que sempre parlem? Per què? Perquè no tenim confiança. Perquè no pensem que lo nostre és bo. I com se crea aquest Star System? On penses tu que fallem? Això ve ja des de les subvencions. En les subvencions, quan el donen els diners per fer una subvenció, tens que exigir que el repartiment siga valencià. Si no, no tindrem indústria mai en la vida. ¿Vale? Si així el productor necessita tindre a Penélope Cruz per vendre la pel·lícula, doncs aquesta pel·lícula no pot tindre subvenció valenciana. Així és com jo ho entenc. Fins ara, nosaltres hem fet el que es diu en teatre les llances. Hem eixit de figurants en totes les pel·lis. Doncs això és la nostra política audiovisual. I des de l'acadèmia? I des de l'acadèmia, a banda de tot, s'hauria de fer un treball per a que aquestes subvencions, vull dir, un treball formal, que els diners que ells que han de ser de casa siguen per a la gent de casa. Et sembla bé la discriminació positiva? Pues sí, la veritat és que ha de ser perquè estem tan atrasats, que és precís. És precís que hi hagi una discriminació positiva perquè, si no, estaríem allà. Què és l'èxit? Treballar cada dia. Absolutament. Saps por en pantalla? No, és fatal. Recorde la primera volta que em vaig veure, que em vaig assustar. Estava en la butaca i em vaig fer cap a dins. O sigui, va ser allò de socorro! Quan ho veig sempre em trobo defectes. I és fatal, però quan passa el temps sóc un poc més benevolent. Prefereixes televisió o cinema? Home, jo cinema n'he fet poc, la veritat, he fet molta més televisió. M'agrada perquè la televisió és un mitjà en el que t'obliga a resoldre molt ràpidament. I això està bé, perquè te dona una agilitat com a actor. Drama o comèdia? Anem a veure, jo, els gèneres de drama o de comèdia, jo crec que els personatges han de fer deberes. Tu fas deberes, això sí, i ja. Tu tens 35 anys ja de trajectòria. Suposa que quan vas començar tenies una il·lusió. És més gran ara, més xicoteta? Jo continuo tenint molta il·lusió. És una cosa que a voltes ens sorprèn inclús a mi mateixa, perquè tornar a començar projectes, ara, per exemple, estem ja pràcticament acabant-lo, però hem revisitat un text que havíem fet fa 25 anys. O sigui, que no veig que hagi perdut il·lusió en el temps, sinó que a mi m'agradaria morir-me en un escenari. Anem a imaginar, demana un desig. Un desig a nivell audiovisual, que és el que estem parlant, que tinguem una indústria que servisca per reflectir la nostra cultura. Com t'agradaria que es recordaren? Com una bona persona. Gràcies, Pilar. Gràcies a tu.